Et presentem la Telemesura, el nostre servei de lectura a distància de comptadors intel·ligents que et permet controlar el teu consum d'aigua a les 24 hores, 365 dies l'any. Amb aquest sistema podràs consultar el teu consum d'aigua quan tu desitgis, detectar incidències i, així, contribuir a tenir cura del teu entorn amb un ús responsable de l'aigua. És un sistema senzill i gratuït que et permetrà conèixer el teu consum diari i configurar les teves alarmes per detectar una possible fuita o un consum inusual. Tot això a través de la nostra pàgina web. Com pots accedir a la Telemesura? És molt fàcil. Només has d'entrar a l'àrea de clients de la nostra pàgina web i introduir les teves dades d'accés. Si encara no estàs registrat, ho pots fer quan seleccionis el tipus d'usuari. Una vegada registrat, indica el contracte que vols visualitzar i comprova que aparegui la icona de Telemesura. Accedeix a Els meus consums i t'apareixeran 3 apartats: Consums, cabal màxim mínim i Alertes de consum. Amb les dades de la pestanya Consums pots conèixer les lectures diàries o mensuals i, fins i tot, per franges horàries. A l'apartat Cabal màxim mínim pots visualitzar els teus gràfics de consum. Un cabal màxim excessiu podria indicar una fuita i un cabal mínim per sobre de 0 i sostingut en el temps podria tractar-se d'una petita fuita que està passant desapercebuda. En ambdós casos, pots descarregar el detall del consum en format Excel. Finalment, Alertes de consum et permet establir avisos que t'arribaran al teu correu electrònic en aquestes dues situacions. 1. Un consum continuat en un nombre determinat de dies. 2. Un consum màxim. Les alarmes poden establir-se en litres i metres cúbics. Pots descarregar-te l'històric d'alarmes. Controla el teu consum d'aigua amb la Telemesura i gaudeix d'una gestió més còmoda i eficient. Agbar, al teu costat.